Elfaba, per què no podies estar-te tranquil·leta en comptes d'entossudir-t'hi tant? Ja estàs contenta? Ben satisfeta estàs? Seguint així ho perdràs, et creus més que la resta? Jo et feia més modesta. I estàs contenta? Si prens aquesta opció, la teva ambició ens pot dur a l'esclavatge, però viuràs en un miratge. Com en aquest moment precís, pot ser que siguis feliç. Elfi, escolta'm, demana-li perdó. De debò, si tu repenses, pots tornar amb el mag de nou. Tindràs, doncs, tot el que desitges. Sí, però ja no ho desitjo. No. No ho vull pas més. En tinc prou. Jo ja no sóc com ahir. De sobte he canviat. No vull seguir el joc que algú de fora ha creat. La decisió està presa. No penso tenir recel. Si els meus batecs segueixo, pujaré als cels. La gravetat aviat la vaig vencent. M'hauré alçat tocant firmament i no m'hi baixaré. Elfi, que mai ho entendràs, t'encega el desig de grandesa. Ja prou d'admetre els límits que ha escrit el Cavalier. Qui diu no es pot canviar, si no ho provo no ho puc saber. L'amor temia perdre, l'he perdut, ja ho deixo a part. Si això és l'amor, opino que en surt massa car. La gravetat aviat la vaig vencent, fent un comiat i m'he alçat al firmament i no m'hi baixareu. Glinda, vine amb mi. Pensa en tot el que podem fer si estem juntes. Molts límits tinc, però si amb tu estic, cap límit tinc. Unides formem tot arquetic d'un bon equip. Glinda, tot desig despuntar. Si treballem juntes Fins que el món em quedi dins, haurem lluitat aviat pel nostre anhel i haurem guanyat sucat per tot el cel i mai no ens baixaran. Què, vens o no? ja estàs contenta, ho espero de tot cor. I jo? Que la tria et dugui sort. Espero que ho gaudeixis i que no te'n penedeixis. Que et vagi bé el camí que emprens. Que et dugui amiga a l'ascens. Doncs si voleu trobar-me, mireu al cel de l'oest, tal com m'han dit fa no
que mai ningú d'aquí en tots, cap mà cruel o bondadós, no em podrà baixar.